Em van diagnosticar la malaltia al desembre de 2014. Clar, jo acabava de perdre la feina i pensàvem que era una crisi nerviosa, que el fet d'haver-me quedat sense feina, el meu cos no ho acabava de pair. Però quan em van fer la ressonància magnètica van veure que era un tumor cerebral. Els símptomes van ser d'allò més divergents. Resulta que estava parlant amb la gent i de cop i volta em quedava sense poder parlar. Però era res, una dècima de segon. Només ho notava jo. Al cap d'un any i mig sí que vam veure que de cop i volta començava a avançar molt ràpidament i que calia operar. I em van operar. L'operació sí que va durar 9 hores, va ser molt, molt treballosa per la neurocirurgià. A mitja operació em van despertar i desperta jo havia d'anar dient les coses, m'anaven ensenyant dibuixos i se suposa que en el moment en què jo ja no entenia els dibuixos que m'ensenyaven, el doctor havia de deixar de netejar el cervell perquè ja començava a tocar alguna cosa que podia lesionar-me o bé que jo no pogués parlar, que perdés la parla o que perdés la mobilitat. Van passar un mes, suposo que el temps que el metge va calcular que la ferida necessitava curar-se o secar-se, i quan vaig tornar al setembre vam començar el protocol de l'operació. El protocol no me l'havien explicat i després vaig veure per què, perquè segurament de tota la fase de la malaltia és la més dura. Primer ve la radioteràpia i després la quimioteràpia. És bàsic el recolzament que et donen la gent que tens al costat. Bàsic. Explica-ho, digue-ho, digues com et sents i deixa que t'ajudin, que et donin recolzament, que vinguin a veure't, que t'alegrin els dies,